Bé, doncs, bona tarda. Primerament em presentaré. Jo soc l'Alexandra Saz, soc la coordinadora del Bachelor en Ciències de l'Educació, dual i multilingüe, i ara us explicaré en què consisteix aquest Bachelor, aquesta formació de la Universitat d'Andorra, i després hi haurà un torn de preguntes per qualsevol dubte que tingueu. Bé, estem en un moment crític amb tot el tema de la pandèmia, però la formació que nosaltres oferim, la formació de mestres, és una formació molt important perquè es necessiten mestres que puguin afrontar amb creativitat les situacions actuals i els reptes i tot el que seria la formació dels infants, dels nens i les nenes. Llavors estem parlant d'una titulació que la sortida professional, com he comentat, són mestres tant d'educació maternal com de primera ensenyança, amb un component molt important amb el tema de llengües, perquè és una titulació trilingüe en català, francès i anglès. Molt competencial, com diem, és a dir, formant mestres que puguin adaptar-se a situacions complexes com la que ara tenim, i per això necessiten tot el que serien les tecnologies de la informació i de la comunicació i tot el que seria la cultura democràtica. Sí que és veritat que la gran majoria dels nostres titulats acaben treballant de mestres, però també poden treballar en altres llocs professionals. Per exemple, mestres en escoles bressols, per exemple, directors de centres educatius. Per exemple, a Andorra la legislació marca que per ser director en una escola bressol has de tenir la titulació de mestre, de primer cicle. També tenim molts titulats de la titulació del Bachelor en Ciències d'Educació que treballen en tot el que seria l'educació d'atenció a la diversitat. També temes d'escoles d'adults, institucions penitenciàries, tot el que seria entorns d'educació no formal, el que seria, per exemple, aquí a Andorra parlem especialment de casals d'estiu, ludoteques, i cada vegada més estem veient com institucions culturals, com museus, estan demanant mestres perquè puguin realitzar projectes per obrir els museus als infants. I, lògicament, també tenim alguns titulats que han obert la seva pròpia empresa, per exemple, classes de reforç, que és una molt bona sortida professional. Per accedir a aquests estudis, la legislació el que marca és que s'ha de tenir el batxillerat andorrà o equivalent, el diploma professional avançat o equivalent, o, si no, si s'és més gran de 25 anys, també es pot tenir la prova d'accés als ensenyaments estatals del bachelor per a persones més grans de 25 anys. Si després teniu algun dubte sobre el tema de l'accés, ho podem concretar sense cap problema. Un tema molt important, com he comentat, és una titulació trilingüe. Per això es recomana tenir un nivell mínim de llengües, el català, lògicament, un B2 perquè és la llengua del país i hi ha molta, majoritàriament la titulació s'imparteix en català. La llengua de menció, és a dir, la llengua que l'alumne agafa com la seva especialització, es recomana tenir un B1. Estem parlant del que serien els nivells del marc europeu de llengües. No sé si esteu familiaritzats amb aquests nivells del marc europeu de llengües. I en la tercera llengua, un A2. És a dir, si la vostra llengua de menció, per exemple, és l'anglès, es recomana tenir mínim un B1 en anglès i un A2 en francès. Bé, això perquè, com comentàvem, és una titulació multilingüe. Des del primer dia tindreu classes impartides en les tres llengües, català, francès i anglès. I, a més, hi ha un nivell d'exigència important per passar de curs a nivell de lo que serien les llengües. És a dir, per passar de primer a segon, haureu de fer una sèrie de proves de llengües. Aquí teniu els nivells que es requereixen, segons si és la vostra primera llengua o la segona llengua, i també per passar de segon a tercer i per titular-vos. És a dir, no es demana un nivell d'accés per la carrera, però sí que després, per anar cursant la carrera, és molt important anar adquirint aquestes competències lingüístiques, ja sigui mitjançant les proves que nosaltres fem a la universitat, sempre cada juny,
o els alumnes també es recomana que puguin ells obtenir els certificats oficials de llengües, de català, francès i d'anglès. Bé, com parlaven a l'inici, el que volem és formar mestres que realment tinguin un component competencial molt important, és a dir, que siguin capaços de resoldre problemes, reptes, situacions diferents, i per això seguim una metodologia competencial. Nosaltres, el nostre model educatiu de la Universitat d'Andorra, el que fa és l'aprenentatge i l'avaluació sobre les competències. Per això, els alumnes no tenen assignatures, sinó que tenen mòduls. Els mòduls comencen, s'inicien amb el plantejament d'un repte, d'una situació, problema, d'un projecte, que els alumnes han de resoldre durant 8 setmanes. Durant aquestes 8 setmanes no estan sols, lògicament, tenen un professor responsable de mòdul que els hi va guiant en el que seria el treball guiat. També tenen seminaris de pedagogia, educació musical, psicologia, sociologia, etc., que els imparteixen professorat expert de les diferents matèries. Tot això, aquestes 8 setmanes molt intensives, fins que al final els alumnes han de resoldre el repte i defensar-lo davant d'un tribunal. És important sempre que aquests reptes estiguin lligats amb el que seria la situació professional, amb la vida professional de l'escola. Per exemple, un repte que vam fer l'any passat, perquè us feu una idea, va ser el que els alumnes havien de dissenyar la seva escola ideal, per exemple. Aquí teniu, no sé si es veu molt bé, els diferents mòduls, com veieu, els diferents semestres. És una titulació de 3 anys, de 180 crèdits, i llavors cada semestre té 2 mòduls de 15 crèdits. És a dir, com veieu, la nostra estructura curricular no és una estructura curricular tradicional d'assignatures, com potser esteu més acostumats, sinó que és una estructura ja totalment per competències. Comentar que és una estructura curricular molt similar, per exemple, a la Universitat de Twente, que és una universitat que treballa per projectes als Països Baixos. Veieu que hi ha alguns mòduls, no sé si es veu bé. A veure, no sé si veieu bé que en el mòdul, per exemple, 5, el 6, el 7, el 8, sempre al costat dels crèdits, entre parèntesis, hi ha, per exemple, 11U més 4E. Això significa 11 crèdits a la universitat i 4 crèdits a l'escola. Això és una de la característica o una altra característica que agrada molt als nostres estudiants, i és la modalitat dual. Aquí teniu una altra manera d'il·lustrar-lo. Veieu com a partir del segon curs i també l'últim semestre hi ha la meitat que està en verd, que són els 3 dies que els alumnes venen a la universitat a fer els reptes, i 2 dies que estan fent les estades, les pràctiques a les escoles. Això agrada moltíssim als alumnes perquè és la manera que tenim de que els alumnes puguin integrar el que és la teoria amb la pràctica. Com veieu aquí, el primer any és tota la universitat, és a dir, el primer any es considera que els alumnes han d'adquirir una sèrie de competències i de coneixements bàsics per poder anar a les escoles a fer les seves pràctiques. Veieu també, ara ho comentarem, el 5è semestre, que és el semestre de mobilitat optatives, que ara ho comentarem amb més detall. Bé, aquí teniu una fotografia per exemple, d'una escola real, és una escola d'aquí on està situada la Universitat d'Andorra, de l'Escola Andorrana de Sant Julià de Lòria. Tenim conveni amb totes les escoles del país, no sé si els que no sou d'Andorra, no sé si coneixeu que Andorra té 3 sistemes educatius, que tots són públics, sistema educatiu andorrà, que és el principal del país, després està el sistema educatiu espanyol i el sistema educatiu francès. Llavors, els nostres estudiants poden fer estades a les 3 escoles. La idea de les pràctiques és que, com són 3 escoles diferents, que puguin conèixer els 3 sistemes educatius, que una estada la facin amb un mestre que vincula en català i després les altres escoles les puguin fer amb un mestre que vincula en anglès o en francès.
en funció del que seria la seva llengua de menció. Anteriorment us comentava el tema del 5è semestre. Com és una titulació molt orientada a tot el que serien les llengües, per aquest motiu el 5è semestre el tenim destinat a la mobilitat internacional, perquè els estudiants puguin consolidar tant la llengua com el coneixement de la llengua i la cultura de la llengua de menció. A nivell dels alumnes que opten per la menció en llengua francesa, tenen l'opció, per exemple, d'anar a la Universitat de Montpellier i els que opten per la llengua anglesa tenen l'opció de fer la mobilitat internacional, és a dir, el 5è semestre, fer-ho a la Universitat de Malta. Comentar que s'està treballant per ampliar aquesta oferta a nivell de lo que serien tant la menció d'anglès com la menció de francès. Comentar també que la Universitat d'Andorra dona ajuts als alumnes que ho sol·liciten i en funció d'uns criteris per poder fer aquesta mobilitat. I per últim, però no perquè és l'últim aspecte que voldria destacar, és menys important, és tot el que té a veure amb la cultura democràtica. Aquest bachelor tenim diverses competències que estan enfocades a treballar la cultura democràtica, és a dir, que els nostres mestres siguin ells formadors d'aquesta competència, que tinguin aquests valors, actituds, habilitats i comprensió crítica del món, perquè puguin ells dissenyar i puguin realitzar activitats d'ensenyament-aprenentatge a l'aula per promoure la cultura democràtica amb els infants. Bé, comentar un tema important que recalco bastant és el tema de les llengües, és a dir, és una titulació en la qual els alumnes han de tenir un nivell molt important de llengües. Per aquest sentit, el que hem programat és al setembre, abans de començar l'inici del curs acadèmic, cursos de suport en determinades matèries. En el cas de Ciències de l'Educació es recomana molt un curs intensiu de llengua anglesa que es farà la primera setmana de setembre. Bé, doncs moltes gràcies i ara el que faríem és deixar el que seria un torn per preguntes, dubtes que pugueu tenir.